Es coneixen des de fa 35 anys. Van coincidir a Diario de Ibiza. Sebas és periodista i fotògraf aficionat i Rafa, fotògraf professional. I un dia es van retrobar al Parc Natural de Ses Salines. Ens van trobar pel parc, em van retrobar i vàrem començar a sortir junts a fer fotos. I un bon dia vam pensar que per què ajuntàvem les nostres fotos i fèiem una publicació. Han estat 5 anys fent fotos i n'han seleccionat 240 que formen part d'aquest llibre, Un passeig per Ses Salines. Són 5 anys de moments molt especials, sempre. Vull dir, hi ha dies que tornes del parc sense cap mena de resultat. No per això té menys valor. Ses fotos, doncs, varen juntar un dia ses seues millors fotos i ses meues millors fotos que consideràvem i varen fer una selecció. Ells hi han passat moltes hores i diuen que el parc cada any canvia i esperen que aquest llibre sigui un al·licient. Un al·licient per sortir a passejar i un al·licient per respetar el que no, de repent no sabies que hi havia. Jo diria que el Parc Natural Ses Salines és un lloc on cada dia te pots sorprendre. Cada dia. I cada dia és diferent. Això és lo bonic. Unes fotografies que ja formen part del patrimoni històric d'Eivissa i que ja podeu trobar a les llibreries de l'Illa.